El pla de cohesió es va aprovar ja fa més d'un any, el pla d'infància es va aprovar tot just aquest mes de maig passat, el maig del 2013, i el que centrem és l'atenció social de la ciutat, doncs en aquest àmbit, en l'àmbit de la infància. Ens sembla que són les persones on hem de posar l'accent en tot el que té a veure amb prevenció, és a dir, una part molt important dels serveis socials que tenen a veure amb l'atenció quan ha sorgit algun tipus de problema, però hi ha una part important que cada vegada li dediquem més esforços, que és el tema de la prevenció, és a dir, ja evitar d'entrada que es donguin situacions de conflicte, situacions de violència, situacions que requereixin doncs una atenció especialitzada. Això ho començarem a fer en l'àmbit de la infància, li donem molta importància, i tots els serveis que teníem destinats a infància a la ciutat els unifiquem en un únic local, on hi havia hagut antigament les oficines del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, allà al carrer de les Estires, que és un local que ja és propietat del Consorci, i que amb relativament poca inversió, doncs també a partir d'aquest mes de gener ja posem en joc per donar-hi un servei especialitzat d'atenció a la infància i a les seves famílies, perquè entenem que l'atenció a la infància només es pot fer a través de les seves famílies, i aquí això passa des de la formació que podem donar als pares, a la possibilitat de tenir un terapeuta familiar doncs, que ajudi a les famílies a resoldre situacions de conflicte que tenen.